És el representant de la Felip de Sant Lluís. No ha pogut anar a la reunió de la FEMP a Madrid perquè no ha trobat cap vol disponible, ni directe ni fent escala. Ha buscat durant una setmana i mitja. Estava convocat a les 11 i era l'únic representant menorquí de la Felip que hi anava. La combinació que donava era sortir de Menorca a les 7 de matí i anar cap a Palma, i llavors de Palma a les 9:20 partir cap a Madrid, arribava a les 11:10, o sigui, 10 minuts antes de començar la reunió a la que estem convocats avui a Madrid. Evidentment, llavors de l'aeroport arribar a la federació, a la FEM, pues era pràcticament impossible, per això ha hagut de desistir de fer aquest viatge. La batlessa de Mahó tampoc hi ha anat perquè no ha trobat una combinació adequada. La capital espanyola està unida a Menorca amb una obligació de servei públic a l'hivern, però tot i així l'illa continua tenint problemes de connectivitat amb la península. Aquesta és només una mostra perquè el problema continua avui. L'única opció de viatjar a Madrid és fer-ho amb escala a Palma o Barcelona i pagant entre 136 i 315 euros, descompte de resident inclòs. I estan parlant només del bitllet d'anada. La insuficiència de connexions ja ha fet que aquesta línia hagi estat l'única que l'any passat va perdre passatgers a Menorca.